Després de principi d'any fem una trobada. Sí. Home, jo ara, si em contestes l'email que t'he enviat, contesta'm alguna cosa, llavors et donaré 4 idees per fer des de la vall d'en Bas, que és on teneja el riu d'Or, el Ridaura. Mira, jo en el pont estaria a casa uns amics a Santa Pau. És un pont llarg, si vols que ens veiem per allà, com vulguis. Vale. Quin és el pont aquest? De la Immaculada i de la Constitució, del 4 al 6. No, del 6 al 8. Vale. Pues sí, Santa Pau està aquí al costat de Girona, no? Sí, està a la Garrotxa, està al costat de... Pues sí, pues fem això. Pues fem això, quan vagis a venir me xutes un WhatsApp i ja quedem, ¿vale? Sí. Oye, Carles, hem de xerrar de moltes coses, Oye, jo sempre estic donant voltes a les coses. Jo som molt de local, aquí estic...